Tortosa ha encetat les activitats de carrer previstes per aquest Nadal. Divendres va obrir per segon any consecutiu la pista de gel a Tortosa. En guany s'ha ampliat la dimensió de la pista fins als 280 metres quadrats. A més, compta amb la presència de monitors del Club Patí d'Artusa. També s'han instal·lat una coberta i s'ha habilitat una millor zona per posar-se els patins. El preu de la mitja hora d'ús de la pista és de 6 euros, però fins a 300 establiments i comerços de la ciutat ofereixen descomptes per poder accedir-hi. Instal·lada a la plaça de l'Ajuntament, la iniciativa vol dinamitzar el centre comercial de la ciutat. No hem de perdre de vista que la, la, la pista de gel és una, una campanya, és una activitat comercial que no busca el seu profit en si mateixa, sinó com revitalitzar o dinamitzar, millor dit, el comerç de la ciutat.